Segurament per les dues coses que és més conegut que a nivell és perquè va ser director de la Biblioteca Arús durant molts anys i perquè va ser el dissenyador d'un tipus de lletra que li va encarregar la Societat de Bibliòfils de Catalunya per reproduir llibres rars o antics de la literatura catalana. Aleshores, per reproduir aquests llibres, que la majoria d'ells eren de l'època medieval, doncs es necessitava un caràcter, una lletra especial. Aleshores, Canivell va estar estudiant els llibres antics de Catalunya dels segles XV i XVI, no era ben bé medieval, ja era renaixement, i a partir d'aquí va fer un estudi molt laboriós que es poden ver en els seus papers. Els papers de Canivell estan guardats en el Museu del Disseny de Barcelona, en el HUB. Doncs allà hi ha 54 caixes de documents del Canivell sense classificar, en els quals una de les coses que es pot veure és tot el procés que va fer Canivell per acabar de dissenyar aquesta lletra que és coneguda com el gòtic incunable Canivell. El procés era, ell anava copiant o calcant aquestes lletres del segle XV i del segle XVI i a partir d'aquí va dibuixar tot un alfabet complet també amb les seves inicials, les inicials monacals que començaven els capítols, amb els números àrabs, els números romans, les abreviatures, vull dir, tota una col·lecció completa per imprimir aquests llibres de bibliòfil. I els va dibuixar i els va fer gravar en 3 tamanys, en 3 tamanys diferents. A partir de gravar aquests dibuixos del Canivell, després es feia la fossa en plom i aleshores els caixistes podien composar aquests texts antics. Totes aquestes matrius i els punxons que es van fer en l'època estan guardats precisament en el gabinet d'arts gràfiques del Museu del Disseny. El que passa que no estan exposats, estan dins del magatzem. Jo vaig poder entrar i vaig poder fer unes fotos i després les podeu veure en la vitrina corresponent. Amb aquesta lletra, que és una lletra única, en aquells moments, en l'època del modernisme, era l'única lletra autòctona d'impremta que es va fer aquí a Catalunya, la d'en Canivell. El gòtic incunable Canivell, que avui considerem que és una meravella, que és una aportació històrica molt important a la tipografia catalana i espanyola, doncs ell va perdre diners perquè, ja dic, no li van comprar aquestes lletres. Els industrials de les arts gràfiques estaven per imprimir molt en quantitat i barat, i ell el que feia era una cosa de qualitat, sumptuosa i molt especial. I teniu alguns exemples que he buscat en els quals es va fer aquesta reproducció fent servir la seva lletra. Per exemple, tenim un tirant lo blanc, també a Sant Feliu de Guíxols, tenim un Lazarillo de Tormes, i després teniu la famosa carta de Cristóbal Colón, que Colón, quan va arribar a les Amèriques, i la primera carta que va escriure dient que havia arribat a la Índia, doncs només es conservava a principis del segle XX un únic exemplar que estava en una biblioteca en Nova York. Però Canivell, no sé com, això no ho he esbrinat, va aconseguir reproduir, fotografiar aquesta carta, algú li faria. I aleshores va tenir la iniciativa empresarial d'imprimir la primera carta de Colón amb el gòtic incunable, fent una edició també molt sumptuosa, amb unes orles precioses i d'un tamany molt gran. Això va ser iniciativa empresarial pròpia, que també li va sortir fatal, i va acabar perdent molts diners. Ja per acabar, ja anem acabant, he de deixar per al final el seu paper com mestre de les arts gràfiques, com erudit de les arts gràfiques. Canivell, durant bona part de la seva vida, es va dedicar a la impremta, va ser un tipògraf. Ell, quasi tot el que va aprendre va ser de la mà de Rafael Farga Pellicer, que era el gerent de la tipografia de l'Acadèmia. La tipografia de l'Acadèmia era un establiment que va fundar un republicà federal, que es deia Evarist Ullastres, en el qual treballaven
fins a meitat de la dècada dels 90, tots els líders anarquistes de Barcelona. Era un nucli on els anarquistes, a part de treballar en unes condicions que comparats amb altres impremtes eren molt bones, perquè tant el gerent com el propietari tenia aquesta atenció, doncs a part de treballar en bones condicions, podien imprimir la seva publicitat, els seus diaris, la Tramuntana, el Productor, Acràcia, podien imprimir en els tallers de l'acadèmia. Aleshores, el Rafael Farga Pellicer passa per ser el gran innovador de la impremta en Catalunya, que a nivell sempre va considerar el seu mestre. Que a nivell explica que hi ha un abans i un després de Rafael Farga Pellicer en el món de la impremta, que ell va ser el que va incorporar el bon gust, l'estètica, al món de les arts gràfiques. Doncs bé, una vegada desaparegut Rafael Farga Pellicer, que a nivell va ser el seu hereu, va ser el que sempre va ser considerat fins a pràcticament quan va morir, el 1928, el gran mestre dels tipògrafs catalans. Ell va dirigir diverses revistes tècniques dedicades a les arts gràfiques, com per exemple el arte de imprimir, la crónica poligráfica y el mercado poligráfico. Això són revistes tècniques en les quals tots els articles, de tot allò que es tracta en les revistes, té a veure amb les innovacions de les arts gràfiques. Són revistes molt importants, igual com la revista gràfica, que era l'òrgan de l'Institut Català de les Arts del Llibre, són molt importants pels historiadors de les arts gràfiques. Són fonamentals, no? Tots els historiadors que s'han dedicat a recuperar la història del món de la impremta han de recórrer a aquestes revistes. Bé, i l'última cosa, ja per acabar, és poc coneguda i és la participació que va tenir Canivell en l'enciclopèdia Espasa. En l'enciclopèdia Espasa, si agafeu el volum on estan tots els col·laboradors de l'enciclopèdia Espasa, veureu que tots els col·laboradors són catedràtics, professors. L'únic que no és cap catedràtic, sinó que és un obrer autodidacta que arriba a participar de l'Espasa és Canivell. Totes les entrades que tenen a veure amb les arts gràfiques, amb la tipografia, són centenars de pàgines de l'enciclopèdia Espasa. L'enciclopèdia Espasa té moltes pàgines, no? Però ell també va col·laborar durant molts anys amb l'enciclopèdia Espasa. I bueno, espero que us hagi interessat el personatge.